dels concerts que fem tot l'any a Viladecans. És una cita ineludible, el concert de Nadal, així com també el concert de Festa Major d'hivern i el concert de Festa Major d'estiu. L'Agrupament Coral La Lira, que som els organitzadors, primer farem tres peces que no són de repertori nadalenc, sinó que són del repertori habitual nostre, acompanyat per un guitarrista, i després, posteriorment, sí que farem quatre nadales. Assagem tots els dimecres a les 9 del vespre a l'Auditori Pablo Picasso, l'Ateneu d'Entitats, i llavors des de tot l'any que portem assajant el repertori comú i les Nadales des de fa dos mesos que les anem recordant perquè són Nadales tradicionals que tots els anys les fem.